En aquest exemple veurem com fer servir les eines bàsiques de l'analitzador d'espectres. Volem observar un senyal pal G amb una freqüència de 847 amb 25 MHz. Per tant, començarem definint la freqüència central. Per fer-ho, anem a frec i marquem amb el teclat la freqüència desitjada. A continuació, ens interessa corregir el tram de freqüències visibles. Això ho farem amb l'span. Podem pitjar un valor directament des del teclat o bé girar la rodeta fins a obtenir la imatge que vulguem en pantalla. Podem observar com, a mesura que l'span disminueix, el senyal s'enxampla. Per definir la resolució de freqüència del senyal, anem a l'ample de banda i pitgem Resolution Bandwidth. Aquest paràmetre ens permet variar la precisió de les nostres mesures. Per últim, si pitgem Sweep, entrem dins d'un menú amb diferents opcions. La mesura contínua va refrescant la imatge contínuament i, per tant, visualitzem la imatge amb variacions constants. La mesura única fa un únic escombrat i deixa la imatge congelada. Aquesta opció ens permet fer mesures més còmodes.